Hola a tots i a totes. Mireu, aquí avui farem uns quants experiments. Us agrada la ciència, a vosaltres? Seguint una mica el que fan els científics, primer haurem d'observar bé les coses que fem servir, veure què passa i intentar explicar per què passa. Mireu, aquí tenim una bola que sembla inofensiva. Us dic que ho sembla perquè veureu què passa. La toco? No, de moment no passa res. Però en aquest aparell veig que aquí hi ha un mando, aviam, mourem això. Ui, sembla que sento... Aviam, en lloc d'acostar-hi la mà hi acostarem això. Fixeu-vos que la boleta no vol tocar. Aquí hi ha alguna cosa. Què us sembla que empeny la boleta? Que és que potser hi ha aire? Aviam, mireu. Aquí tinc un dit metàl·lic. En lloc de posar-hi el meu, hi posarem aquest. Si acosto aquí... Ostres, heu vist això? Què té aquesta bola? Suposo que em direu electricitat. I el que salta aquí són els electrons que està rebent aquesta màquina i que si posem el dit ens en remparem. De moment ho deixem aquí. Ara, de seguida en farem un altre que ens ajudarà a saber si realment podem posar la mà aquí o no.